Bon dia. En primer lloc, gràcies a la Tercera Pell per l'oportunitat de poder explicar una mica una teoria sobre què entenc que podem fer en el nostre clima. No sé si finalment la ponència serà gaire bio, més aviat serà minero, però sí que compartim un pla de coses. Es tracta de fer una síntesi d'una proposta que vaig presentar el 2011 al Congrés a Helsinki sobre l'estratègia que hauríem de seguir en climes com el nostre. És a dir, climes que podem anomenar temperats, però que si agafem aquesta zona climàtica anomenada temperada des d'un determinat paral·lel, tant al nord com al sud, sobre el 45, i els tròpics com a límits cap a l'Equador, ens podem trobar que el del tema temperat és una mica relatiu. És a dir, significa fonamentalment que al llarg de l'any ens hem d'ocupar del fred i de la calor, i en cada lloc en proporcions diferents, en funció de la latitud. És a dir, no és el mateix construir Andalusia que construir a Ginebra, malgrat que estiguin a dintre la zona marcada. I, a més, tenint en compte el clima marítim o el clima continental, per exemple, hi ha altres condicionants que no tenen a veure amb el clima. Per exemple, el tema social. Tots tenim dret a tenir l'habitatge. I quan dic tots, vol dir els 7.500 milions que ara estem al món. I això podem fer-ho d'algunes maneres, però no d'altres. Per exemple, amb edificació unifamiliar aïllada, no podem donar allotjament als 7.500 milions de persones. Senzillament perquè no hi ha espai disponible. I així és de clar. I després encara una altra cosa vinculada amb això, que és que haurem de viure, en temes de residencials, en edificacions plurifamiliars, que tenen una lògica bastant més dura, bastant més inflexible que entenc que els unifamiliars. Més encara, si ens fan pagar el preu del sol a preu d'or, com passava aquí fins fa un parell d'anys. És a dir, hem de buscar estratègies que vagin donant solució a tot això que dic, però que a més siguin executables. És a dir, no sé si algú de vosaltres ha intentat fer un edifici plurifamiliar amb façanes més gruixudes de 30 centímetres. Senzillament no t'ho accepten, ni el promotor públic ni el promotor privat. Per tant, hem de buscar solucions que facin possible tot això. Pensem, perquè sortirà després, que a un lloc com Montreal la diferència històrica entre la temperatura màxima i la mínima és de 80 graus. Per tant, això vol dir que a Montreal es poden posar a prova qualsevol estratègia que vulguem muntar, tant pel fred com per la calor. I el que proposo fonamentalment és que l'estratègia es basi en el funcionament de la inèrcia tèrmica. És a dir, vulguem o no, vivim en edificis, i disculpeu-me que vagi molt ràpid, però és que si no en mitja hora no acabaria. Vulguem o no, tenim inèrcia tèrmica en els nostres edificis. Controlar-la o no, usar-la o no, en els termes que deia l'Ivet abans, és una decisió nostra, fonamentalment dels arquitectes, fonamentalment de qui projecta l'edifici. I la inèrcia té unes lleis. La primera d'elles és que necessitem una inèrcia mínima, que l'hem de comptabilitzar en 500 quilos per metre cúbic. Però tinguem en compte que les persones que usem l'edifici, el mobiliari, és a dir, tot allò que de treure i posar, també està afegint inèrcia. Per tant, l'edifici n'ha de portar una mica menys, de l'ordre de 480. I això haurem de fer-ho amb materials, fonamentalment, de naturalesa pètria. És a dir, pedres, ceràmiques, formigons, derivats del guix, que compleixen les tres característiques principals, que són que han de ser densos. Per tant, això ens està eliminant, per fer aquesta feina, diversos materials que passen per biosostenibles, renovables, etc. Han de ser d'una alta capacitat calorífica, és a dir, que faci falta molta energia per fer-los canviar de temperatura, i que tinguin una conductivitat tèrmica mitjana. És a dir, que no vagin massa de pressa en transmetre el calor a través d'ells mateixos, ni vagin massa a poc a poc.
Això, per exemple, ens exclou els metalls. Els metalls, tal com l'escalfo, ens deixen a calor. Per tant, no ens serveix. És a dir, necessito un material que em faci una certa retenció de calor. És a dir, que em faci un desplaçament horari. Vem després. I tenim una sèrie d'avantatges que no em paro a comentar. I fonamentalment hem de fer dues coses amb la inèrcia. Desfassar en el temps l'aportació de calor. I això fonamentalment serà funció del gruix de l'element del que estiguem parlant. I aquí podem parlar d'hores i podem parlar de setmanes, amb gruixos que estan dintre de l'habitual. Una altra cosa que hem de fer és l'amortiment de temperatures, de les exteriors respecte als interiors. I això serà funció de la densitat del material que fem servir. I aquí sobre l'àpex psicomètric de Givoni veiem l'extensió de les zones de confort, perquè aquesta és una característica que ens interessa, tant per l'estiu com per l'hivern. Ens hem d'ocupar de les dues coses amb una sola estratègia. És a dir, si en fem dues, si fem una estratègia d'hivern i una estratègia d'estiu, estaríem parlant d'altres coses. No? Característiques. Tant si fem servir aquesta estratègia com una altra, és a dir, les condicions exteriors són fonamentals. És a dir, amb la closca de l'edifici, amb l'envolument, és on fem el trasbassament, les pèrdues o els guanys d'energia. Per tant, ho hem de comportar. I lamento que amb el canvi de normativa haguem perdut el concepte de coeficient de forma, que només surt en el codi tècnic quan hem de certificar, però no en forma de coeficient de forma, sinó en forma de compacitat, que és la inversa. Però que fonamentalment ve expressar el mateix. I si per projectar sembla que això es despreciï, i en canvi és un tema fonamental. Un altre tema molt important és la forma en què agrupem, per exemple, els habitatges. Aquí teniu el consum passat a emissions de CO2 associats respecte de la tipologia de l'edifici, no tant de l'habitatge. Per tant, tinguem en compte això. Característiques interiors. És a dir, també depèn de com distribuïm aquesta inèrcia, que ha de ser el més homogènia possible. Hauríem de viure rodejats d'inèrcia, pels peus, pel cap i pels laterals. És a dir, a baix de tot, i tinguem en compte que les expansions entre les superfícies de consum, que és la útil, i la radiant, la que ens dona o ens treu energia, també estan acotades. En els dibuixos de baix veiem tres distribucions de la possible inèrcia. Podem tenir una llosa molt gruixuda als peus, tenir els 480 quilos per metre cúbic i una campana de vidre. Podria ser això. És a dir, nominalment estaríem complint. Segurament que aquests 480 quilos nominalment ens donarien l'energia que necessitem. Però segur que el disconfort està assegurat. És a dir, l'efecte paret freda, per exemple, és a dir, el tenim cantat en aquest cas. El dibuix al mig ja comença a repartir la inèrcia, el sostre i el terra, per tant, ja estaríem millor. I finalment, el tercer encara és millor, i si encara n'afegíssim més, doncs anar tancant a la persona és el que interessa. Segon pas de l'estratègia. És a dir, no faríem res si no aconseguim que la inèrcia treballi només amb l'interior. És a dir, l'experiència que tenim fins ara és que els edificis que han funcionat amb inèrcia, sobretot a l'estiu, ho han fet a base de grans gruixos. Les esglésies, les masies, etc. A partir de 60 centímetres de parets de pedra, per exemple. Clar, això ja he dit abans que avui no és possible. No podem plantejar cap façana de 60 centímetres del material que sigui. Per tant, hem d'aconseguir-ho amb espessors més petits. Qui ens pot garantir això és l'aïllament. És a dir, en aquest cas, l'aïllament no és l'element que ens separa taxativament l'interior de l'exterior, com amb altres estratègies pensades per altres climes, sinó que és l'element que ens assegura que la inèrcia treballarà només amb l'interior. És a dir, la inèrcia ens aportarà energia a l'hivern i ens la traurà a l'estiu. I no farà res més. No interactuarà amb l'exterior. Per tant, les característiques de l'aïllament és que ha de ser suficient, en gruix, ha de ser continu, vol dir posat per fora, encara hi ha gent que això ho discuteix, és a dir, no hi ha discussió, l'element ha d'anar per fora la fulla pesada de la façana, i hem d'eliminar els ponts tèrmics. És a dir, cada pont tèrmic que tinguem serà en pèrdua d'eficiència. Disculpeu la rapidesa. Tercera estratègia, hem de seguir ajudant a la inèrcia. Per tant,
quan tinguem tancaments exposats davant del sol, és a dir, si, sobretot si fa més, més calor que fred, pensem en ventilar els tancaments, tant els verticals com els horitzontals. Per gruixos petits, per combatre el calor, és millor una cambra ventilada que no pas el mateix gruix d'aïllament. Ara bé, els nostres edificis sempre tenen façanes no assolellades. Per tant, per allà només tindrem pèrdues. Tot el gruix que puguem disposar per protegir, millor que sigui amb aïllament. Llavors, d'aquí es desprendrà que el tancament ventilat, doncs, millor que sigui transpirable, no així és el no ventilat, que hi haurem de disposar una barrera de vapor, la que sigui. Bé, recuperant la situació de climàtica de Montreal, és a dir, hi hauria dues estratègies a seguir amb aquests tancaments. És a dir, a l'estiu convé que la ventilació de les cambres sigui la major possible. És a dir, tal com es creia que en aquestes cambres s'ha d'evacuar. Per tant, podríem posar dispositius d'automatització que amb calendari o amb temperatures exteriors o amb el que sigui obrissin aquests espais a la corrent d'aire. Estratègia d'estiu. A l'inversa, l'hivern. És a dir, quan fa fred, ens interessa que aquest aire quedi immobilitzat en aquesta primera càmera exterior del tancament. És a dir, com un matalàs que sempre serà d'aire calent, perquè sempre tenim una part de radiació que ens està donant, tant a façanes assolellades com a cobertes. Clar, fins ara hem fet servir només sistemes passius. És a dir, els implementem i ells sols es posen en funcionament. Si no és suficient, si és suficient, ens quedem aquí i assumpte arreglat. Però això passarà en molts pocs llocs. Hem de començar a implementar un altre escalat que comença a tirar de sistemes actius. Per exemple, a l'estiu podem fer servir la ventilació nocturna. Si fem servir la ventilació nocturna i no tenim gaire inèrcia tèrmica interior, és com si res. És a dir, la inèrcia és la que ens garantirà que aquesta aportació o aquesta extracció de calor de la nit d'estiu la podem fer servir l'endemà, quan el sol ens estigui matxacant. I l'altre d'estiu és, diríem, una contraactivació, és a dir, no permetre que el sol se'ns fiqui dintre si no volem, que en general a l'estiu no volem mai. Per tant, vol dir voladissos, vol dir toldos, vol dir tots aquests sistemes que més o menys ja tenim a l'abast i coneguts. A l'hivern, per contrari, és una activació, diríem, pura i dura, i en aquest cas també bastant passiva. Dic bastant perquè l'aportació sí que ho és a dir, quan el sol ens entra a dintre és l'aportació més gran d'energia a la que podem optar, però en canvi el transport d'aquesta energia de les zones assolellades a les no assolellades ja no és tan eficient. Per tant, convindria ajudar la inèrcia en aquest transport, per exemple, posant tubos d'aigua en els forjats, a les façanes, allà on sigui, que seran les que ens facilitaran de forma molt eficient aquest transport. Més sistemes actius, és a dir, cada vegada, cada estratègia anirà tenint un component més d'actiu del sistema. Per tant, podem fer servir cobertes radiants i captadors al mateix temps, que això existeix. Fent servir aquest col·lector de calor, que és la volta del cel, això ho tenim clar, és el que costa més d'entendre. És a dir, la volta del cel està sempre a 0 graus Kelvin, menys 273 graus centígrads. És a dir, és la mínima temperatura a què pot estar un cos. Per tant, qualsevol cosa que vegi el cel es posarà a radiar contra aquest element que està a 0 graus absoluts. És a dir, és la radiació, és el refredament per radiació més eficient i més potent el que podem optar. Per tant, doncs, si disposem d'una coberta d'aquest tipus, ho podem fer servir per refredar l'edifici. O posem en contacte amb la inèrcia interior i la inèrcia ens traslladarà aquesta pèrdua d'energia de les nits a l'estiu. Perdó, de les nits al dia. De dia a l'inversa. És a dir, si aquesta coberta es pot captar, deixem que vegi el sol i la,
la portem a la inèrcia i a l'hivern ens pot arribar a resoldre perfectament el tema de la climatització interior. Hi ha altres sistemes que, tot i siguent renovables, tot i siguent, diríem, no, que no consumeixen no, o no massa energia convencional, ens poden fer la mateixa feina, per exemple, la geotèrmia. Podem fer geotèrmia, podríem triar entre activa i passiva. La passiva és la que agafa la temperatura de l'aigua del subsol i la posa directament a l'interior, que serveix a l'estiu, no a l'hivern. A l'hivern no dona, perquè ens quedem sempre a 16, 17 graus. Per tant, per refredar va bé, per esclafar no. I llavors li hem de posar una bomba geotèrmica. Molt eficient, és a dir, que de vegades amb cops de 4,8, que això vol dir que per cada quilowatt hora que agafa de la xarxa elèctrica em posa 4,8 a dintre en forma de calor, de fred o d'aigua calenta. És a dir, a partir d'aquí podem començar a pensar que l'aigua calenta es pot afegir al sistema. I aquí, senzillament, tindríem un plantejament a la inversa entre l'estiu i l'hivern. És a dir, poso calor a l'edifici o en trec. El sistema de la geotèrmia és especialment eficient i adequat al nostre clima. Per què? Perquè durant una part de l'any posem energia en el sol, a l'estiu, i durant l'altra part en traiem, a l'hivern. Però a Europa s'estan trobant que només ho fan servir per escalfar i se n'adonen que estan saturant el terreny. És a dir, cada vegada que posen en marxa la geotèrmia, d'any en any, van trobant que l'aigua els hi torna més calenta. Perdó, més freda, l'inversa. Si fem números, podem arribar a la conclusió de que amb aquests sistemes molt passius serem capaços de climatitzar perfectament durant tot l'any. És a dir, les normes UNE de climatització interior, que són les que regulen aquest sistema, marquen aquests límits. És a dir, un terra ens pot donar, per refredar, fins a 42 watts per metre quadrat, però un sostre 99. Va molt bé refredar pel sostre. I les parets, doncs, en aquest cas, 72 metres quadrats per cada watts per cada metre quadrat de paret. I fixeu-vos les càrregues tèrmiques de la llista lateral, que jo crec que estan molt inflades. És a dir, si construïm bé, hauríem de resoldre-ho amb molta menys potència unitària instal·lada que la que hi ha aquí. Però fixeu-vos que per un habitatge, un terra o un sostre, en aquest cas, per refredar, és perfectament suficient. Algo similar a l'hivern. I en aquest cas, fixeu-vos què passa en les terres. És a dir, les normes UNE no deixen que en el paviment que trepitgen les persones estiguem a més de 29 graus pel tema dels verius. És a dir, si el terra, és a dir, que és el sistema, diríem, ideal per escalfar, es passa de temperatura, tindríem problemes de salut. És a dir, suposo que quan parlem d'edificis saludables hem de parlar també d'aquestes coses. Hem de parlar també de quina és la radiació millor pel cos humà de l'element que ens està donant energia. Si és un metall, si és una pedra, o si és aire que hem mogut amb algun ventilador. El millor de tots, si us avanço, són els petris. Millor que els metalls i molt millor que l'aire que fem córrer amb els aparells normals d'aire condicionat. Fixeu-vos que la zona perimetral dels paviments poden donar fins a 165 watts per metre quadrat. I està a 35, perquè se suposa que arran dels parets les persones no hi són mai. Són els mobles, i són potser zones de pas, que hi estem molt poc, però no ens hi assentem, no hi dormim, etc. Per tant, per escalfar, l'embolcall i el terra i el sostre són perfectament suficients. És a dir, el que hem de fer és decidir si es fem servir o no. I per acabar-ho de gestionar, es podria proposar fer servir un mix de sistema més aviat passiu i sistema més aviat actiu. El sistema més aviat passiu, quan fa més calor que fred. Podríem fer servir les façanes i els terres com a sistema passiu, connectats, per exemple, a una instal·lació geotèrmica sense aquesta d'aquí, sense bomba geotèrmica. És a dir, durant tot l'any, els 16 o 17 graus de l'aigua del subsol l'estem posant en el nostre element que ens la guarda i que ens la dona quan interessa. I això s'acabarà traduint en un refrescament a l'estiu i en un preescalfament, si voleu, de vegades suficient,
a l'hivern. Si amb això no en tenim prou, disposem d'un element actiu, és a dir, aquest primer sistema el podem centralitzar si és un edifici plurifamiliar. Ja sabem fer-ho, això. És a dir, la climatització de base pot ser absolutament independent del que faci l'usuari. Si l'usuari a l'estiu li falta fredor, disposa d'un element actiu que fa anar a voluntat. Com més afinem el sistema passiu, que a més és econòmic, menys haurem de dimensionar el sistema actiu, que és car. Començant perquè fa falta la bomba de calor perquè funcioni i un acumulador d'inèrcia. És a dir, en el cas passiu, la pròpia estructura, el propi tancament, és el que fa d'acumulador. Per tenir la disposició a l'interior pel sistema actiu, necessitem acumular específicament. Una cosa similar, però a l'inversa, a l'hivern. Si fa més fred que calor, convindria que el sistema actiu fos el terra. És a dir, el sistema passiu, els tancaments i el sostre. I que vagi a la seva. A la seva, tal com ens interessa. I deixar que l'usuari faci anar una part del terra. Jo crec que, si ens hi posem seriosament, podríem resoldre el tema, diguem, molt acotat de del tema energètic de climatització dels edificis, en termes que ens són bastant familiars. És a dir, sempre hem construït amb inèrcia. És a dir, de vegades no hem fet, no hem sabut fer-ho d'altra manera. I no tant amb inèrcia tèrmica, que era un subproducte del que necessitàvem realment, que era la inèrcia mecànica. És a dir, per aguantar l'alçada d'una catedral fan falta uns gruixos tremendos. I això no van fer-ho perquè els feligresos estiguessin frescos a dintre. Van fer-ho perquè, si no, el sostre els anava per barret. Fet això, es troben que a dintre aguantaven bé els estius. Aprenem la lliçó i apliquem-la. Ens podríem trobar amb això. No sé si veieu les temperatures exteriors. Ah, sí que es veu, sí. Durant un any, i el que podríem fer amb la temperatura dels elements interiors, dels elements constructius. És a dir, aplanem del tot les temperatures. I això podem fer-ho a un cost econòmic i mediambiental molt baix. Res més. Oh, mira, encara queda un rato. Bueno, no sé, ho he pogut fer-ho tan compacte. Se m'ha fet de rasca a la inversa. Explica l'edifici del carrer Meléndez, així, a grans trets. No, el carrer Meléndez no, el carrer Tallà. No, doncs el del carrer Tallà, va. Sí, aquests dos edificis explicarien una mica les dues estratègies possibles. Un, el carrer Tallà, de Mataró, a la Llàntia. Aquest funciona amb inèrcia. Fa 10 anys que vam acabar, és a dir, ara fa exactament 10 anys que els usuaris l'ocupaven, i funciona activant els forjats de formigó armat. I els forjats són lloses massisses de 25 centímetres que s'activen amb plaques solars. Plaques solars d'aquestes que he sortit abans. És a dir, aquesta coberta és la que hi ha a l'edifici de la Llàntia, que fa tres coses. És a dir, és una coberta metàl·lica que fa de coberta. És captadora solar, sense vidre, per això es tanca, i a més, a les nits d'estiu ens refreda. És a dir, són dues xapes d'acer inoxidable tractades al crom negre amb una capa selectiva que deixa passar més del 90% de la radiació incident, però que malauradament no deixa sortir més d'un 10%. Per tant, a l'hivern es comporta com una coberta captadora magnífica que ens arriba a donar 17 graus a l'interior sense recolzament, encara que fora estiguem a 0 graus. I això vam fer seguiment dels dos primers anys de l'edifici, i és veritat, pràcticament es compleix al 100%. És a dir, alguna nit de gener, alguna nit de febrer, baixa per sota dels 17, però és el que vam oferir a PUMSA, que és el promotor, i els usuaris, que els vam arribar a conèixer, i ha funcionat. El formigó, jo crec que tots aquests materials de neteja pètria tenen un comportament absolutament fiable. Són un rellotge, i no ho sembla. La diversa de refiada del comportament de 25 centímetres de formigó sembla que hagi de ser una cosa absolutament disparatada, i no ho és. És a dir, si sabem les seves característiques, els gruixos, la densitat exacta, etc., sabem, podem predir perfectament com es comportarà.
I a l'estiu, a les nits, és a dir, tot el sistema solar va controlat per un ordinador, el que fa a les 7 de la tarda, és a dir, en règim d'estiu, que comença a l'11 d'abril i acaba a l'1 de setembre, no posem energia en els forjats, de cap manera, sinó que a les nits, a les 7 de la tarda, hi ha uns difusors energètics del circuit primari que treballen fins a les 12 del vespre, rebaixant la temperatura del circuit primari. És a dir, de dia treballem a 80 graus i a la nit, si volem refredar, hem d'estar a 15 o 16. A les 12 del vespre es paren aquests aparells que fan soroll, perquè al capdavall són ventiladors que estan a l'exterior, i obrim els forjats, en aquest cas, el circuit dels forjats a la coberta, que si estem a l'estiu se suposa que veuen la volta del cel perquè el cel està despejat. Si passa un núvol, l'invent no funciona tan bé, perquè el núvol està a menys 25, menys 30 graus. Quan se'n va el núvol, tornem a veure la volta del cel que està a menys 273. Per tant, el que fa automàticament això, és que encara que no ho volguéssim, és el que fan totes les cobertes del món, és cedir calor cap al cel. No? De forma que, si no es fes de dia, el cel acabaria traient tota l'energia de tot el que veiem. No? És a dir, compte amb anar borratxo a la platja. Sobretot si no tenim cap manta. És a dir, si ho fem al 5 del matí, ens salvarà que a quarts de 6 o a quarts de 7 surt el sol. Però si ens hi quedem a les 11 de la vespre, podem tenir problemes. Problemes de salut greus. No dic deixar-hi la vida, però podria ser. Perquè senzillament és automàtic. És a dir, la radiació, que és un dels sistemes, que això potser no ho he dit, i fer servir l'aigua com a fluid caloportador, són dos peces de l'eficiència del sistema. És a dir, estem acostumats a treballar per convecció, sobretot. És a dir, moure aire i confiar que aquest aire calent se'ns quedi allà on volem. Si l'interior és de molta altura, això a l'estiu ens va molt bé, però a l'hivern és un problema que acaba costant diners. Si no, em sembla que ho tenim tots clar. Doncs bé, la radiació és que funciona sempre. És a dir, és un tema, diríem, que és bé reològic. És a dir, qualsevol element que tingui un grau més de temperatura que un altre, encara que estigui milions de quilòmetres de distància, es posa a radiar contra l'altre fins a equilibrar-se. Per tant, què ens passa? Cada dia tenim un element que està a molta més temperatura que nosaltres sempre, que és el Sol, però a la nit és la inversa. Quines són les nits més fredes d'un hivern? O les que diem que seran més fredes? Aquelles en les quals a la nit hi ha estrelles. Si veiem les estrelles, què vol dir? Que no hi ha núvols. Per tant, no baixaran més les temperatures, però en canvi la cessió de calor que farà el terreny cap al terreny, o el que sigui, cap a la volta del cel, serà molt més gran. De forma que després hi pot haver les rosades, ja tot això són manifestacions del mateix. I, bueno, deixem-ho aquí. Després podem seguir. Gràcies.